Les activitats de suport i reforç educatiu les durem a terme a l'escola. Abastiran a tota la primària i seran impartides per la mestra Maria Cambra. Els grups s'organitzaran a les aules tal com ho fan en l'horari lectiu, de manera que primer, segon, tercer, quart, cinquè A, cinquè B, sisè A i sisè B aniran a les seues aules de referència per a fer les activitats extraescolars i l'alumnat s'assentarà en els mateixos llocs i de la mateixa disposició com ho fan durant el període lectiu. L'horari aproximat serà de 3:30 de la vesprada fins a 5 de la vesprada. Com són activitats que requereixen concentració i certa atenció, hem posat sessions de 45 minuts per a cada un dels grups.